Com puc sol·licitar el servei de transport escolar? Clicarem sobre l'avís que ens surt a la pàgina principal del Consell Comarcal. Ens redirigirà a la pàgina d'ensenyament. Clicarem sobre Transport escolar sol·licitud. Se'ns obrirà una nova pàgina. Baixarem fins a baix de tot. Clicarem sobre sol·licitud. Se m'obrirà una nova pàgina, clicaré sobre Registra't i després sobre Registrar-se. M'hauré de registrar introduint el meu correu electrònic, l'hauré d'escriure 2 cops i introduint una contrasenya. Clicaré sobre Registrar-se. M'apuntaré la contrasenya per al cas que no pugui acabar la sol·licitud en el moment i després hi hagi de tornar a entrar per reprendre des d'on la vaig deixar. Una vegada registrada, s'obrirà la sol·licitud i afegiré les dades del representant legal de l'alumne. Nom i cognoms, en qualitat d'A. Si sóc el tutor legal, hauré d'acreditar-ho adjuntant la documentació més endavant. Tipus de document i número de document d'identificació. El telèfon mòbil, el correu electrònic, apareixerà per defecte, l'adreça, el codi postal, el municipi. A continuació, hauré de posar les dades de l'alumne, per al qual sol·licito el servei de transport escolar. Per fer-ho necessitaré nom i cognom de l'alumne, tipus de document de l'alumne, data de naixement de l'alumne, el codi d'ALU, aquest codi me l'han de donar quan el matriculi a l'escola, el centre escolar, la ruta, la parada de transport escolar. Si no sé quina és la parada, clicaré sobre la icona de mapa i podré consultar les parades d'aquella ruta. El curs i el nivell en el qual es matricularà l'alumne. Hauré d'especificar si l'alumne necessita transport adaptat i el grau de discapacitat si en té. Hauré d'especificar si tinc custòdia compartida. Una vegada afegida tota la informació, clicaré sobre Enviar. Apareixerà una nova pestanya. Clico sobre D'acord. A continuació, introduiré les dades que demanen. Aquesta opció només apareixerà per a aquelles sol·licituds de transport no obligatori. En cas de ser obligatori, no em sortirà aquesta opció. Hauré d'escriure el codi IBAN, el número de compte bancari. Seguidament, hauré de llegir i declarar sota la meva responsabilitat la veracitat de les dades aportades. Hauré d'autoritzar o no si vull que l'alumne vagi sol de la parada fins a casa. En cas que no, hauré de posar el nom i cognom i DNI de les persones majors d'edat autoritzades per recollir-lo. A continuació, hauré d'adjuntar tota la documentació en el cas que sigui tutor o tutora legal de l'alumne, tingui custòdia compartida i no autoritzi la consulta de dades. Si no he marcat cap de les opcions, no m'apareixerà aquest pas. Llegiré la informació sobre el tractament de dades personals i clicaré sobre Enviar. A continuació, se m'informarà que rebré un correu electrònic per firmar la sol·licitud i acabar-la d'enviar. Clicaré sobre Tancar la sessió. Aniré al meu correu electrònic, obriré el correu que he rebut, clicaré sobre Accedir al document. Se m'obrirà una finestra, clicaré sobre Començar. Revisaré la sol·licitud que he omplert. Quan acabi, clicaré sobre Signar. Rebré un SMS amb un codi que hauré d'introduir a la pantalla. Clicaré sobre Signar. Se m'obrirà una nova pàgina. Hauré de signar sobre el quadre gris. Si estic fent la tramitació des d'un dispositiu mòbil, hauré de posar el telèfon en horitzontal per tal de poder visualitzar el quadre gris. Signaré el document i clicaré Finalitzar. Un cop firmat, m'apareixerà un missatge conforme el document s'ha signat correctament. Rebré un correu electrònic de confirmació de la presentació de la sol·licitud i una còpia de la sol·licitud. Si començo la sol·licitud però no puc acabar el procediment, podré gravar el procés i recuperar-lo posteriorment.
Si sol·licito el servei amb el mateix usuari, la informació es guardarà per a cada alumne que faci la sol·licitud i no hauré de posar-la de nou.